Bueno, bon dia. Avui estem en el millor lloc on podem estar per a començar aquesta andadura del periòdic i la televisió d'aquí. I el que anem a fer avui és entrevistar ni més ni menys d'una forma més distendida i més divertida i en un format nou que creguem que a la comarca de la Safor li va vindre molt bé i treballar en els nostres polítics i en la nostra gent d'una forma més amable, més humana o conèixer més més que l'alcalde Prieto, que ja el coneguem, en aquest cas anem a conèixer més a José Manuel. No? Bon dia, José Manuel, com estem? Què tal? Molt bon dia, benvinguts a l'alcaldia. Bé, bueno, volies començar un poquet en esta entrevista per a fer-la una miqueta més amigable, més simpàtica, perquè la gent conega qui és José Manuel, perquè lo de l'alcalde Prieto a mi m'encanta, no? Perquè, de fet, l'eslògan de campanya va ser l'alcalde Prieto. Jo vaig fer algun eslògan de campanya, crec que no molt encertat, com Arturo es el futuro, no sé si la recordes, que de fet ja no tornaré a fer ningú eslògan més de campanya, però sí que és de veres que se quedava molt l'alcalde Prieto, ese formato. Tenim molta sort, moltíssima sort en Gandia de tenir un alcalde com Prieto. Des d'ací ho conte i ho dic perquè és de veres, perquè és una persona sumament intel·ligent, no? Però a vegades va ser un poquet inclús vergonyós, no?, el nostre alcalde. Bueno, jo soc tímid, no m'amague, al contrari, jo soc molt vergonyós. El que passa és que al final la responsabilitat em fa anar vencent la timidesa i també desenvolupar altres habilitats. Qui és tímid sol tindre altres maneres d'aproximar-se a les persones, alguns truquets de la interacció social que a mi sí que m'agrada, que m'ajuden a aproximar-me a la gent. A mi sí que m'agrada la interacció, el que passa és que és de veres que sempre he sigut més retragut, més tímid. A part que l'alcalde de Gandia és una responsabilitat, tenint en compte que Gandia, per la seva idiosincràsia, per conforme som els pixavís, tot el moviment que n'hi ha social, és una persona que se té que manejar moltíssim, que està tot el dia en el carrer i moltes vegades no pot ser l'alcalde José Manuel, moltes vegades té que ser l'alcalde Prieto. De fet, jo volia comentar-te aquesta primera sorpresa en Diana quan te crida, perquè suposa que n'hi ha una crida per dir-te José Manuel, va passar això, van a nombrar-me ministre i probablement sigues el pròxim alcalde de Gandia. Com és això? Bueno, pues te pots imaginar, no? Estàs en un dia normal, en el meu cas jo estava a punt de celebrar un matrimoni, de casar, eren més o menys les 11:30 del matí i jo casava a les 12:30 del matí, si no recorde malament. Jo casava a la 1 en l'Ajuntament, estava en casa, a més. Com visc a prop i venia a peu, tenia tot el temps del món per a poder acabar de vestir-me, de posar-me la corbata, i en aquest moment estava, en el moment de posar-me una corbata i vindre cap a l'Ajuntament. I a les 12:30, 1:20, l'alcaldessa, que era en aquell moment Diana, me va telefonar. Ja sabíem que n'hi havia remodelació del govern, perquè la remodelació s'havia anat parlant en els cercles periodístics els dies abans, sabíem que el president podia fer algun canvi de ministeris, i aquest matí les ràdios nacionals van començar el dissabte parlant de canvi de ministeris, d'un canvi molt profund de ministeris, i parlaven de perfils municipalistes, alcaldesses, dones referents. Jo, no sé, veurem això de la remodelació com acaba, però mai vas a pensar que la telefonada de l'alcaldessa a les 12:30, 1:20 de la vesprada, va ser per a dir-te que va ser proposada per el president com a nova ministra i que ha d'haver un canvi en l'alcaldia, perquè hem de celebrar un pleno d'investidura, a més me va dir demà. Doncs vaig acabar de posar-me la corbata com vaig poder, vaig celebrar la boda com vaig poder. Te van tremolar les mans un poquet, suposo? No, me va tremolar tot, me vaig tindre que sentar 5 minuts, processar la informació, com venia en temps suficient vaig poder celebrar el matrimoni, no recorde res del que vaig dir en el matrimoni, sols recordo el nom dels nòvios, que tampoc sé si vaig dir bé, perquè era un moment de molt de nervi, i ja en aquell moment vam començar tot el dispositiu, imagina't, jo vestit de boda i així fent un dispositiu en este mateix despatx de canvi d'alcalde, que a més és una circumstància que no se sol produir habitualment i que així no s'havia produït mai. En una ciutat com Gandia, que és molt protocolària, que ens agrada molt fer bé les coses i molt bé ensenyar. La veritat és que aquest moment de Prieto jo també el recorde, i en carinyo, perquè li tinc molt de carinyo al nostre alcalde, perquè sé que és una bellíssima persona, perquè jo al nostre alcalde conec des que era prou jovenet, són falleros, els dos són falleros de cuna, jo del Jardinet, que sempre dic que era el València, i ell del Prado, que sempre ha sigut el Real Madrid, perquè ha sigut una gran falla sempre, una de les millors falles, i jo recorde en carinyo José Manuel Prieto dels anys, per exemple, de la Carabassa, quan celebràvem el quart premi de la Carabassa, que vam idear els grups de gent jove de la falla del Jardinet, del Prado, del carrer Major i de Lluís Vetla, que en aquest moment estaven en secció especial, i faig aquesta introducció perquè ja anem a parlar del món fallero, és un món que als dos ens encanta i ens agrada molt, i jo volia comentar-te, tu sé que ets fallero de cuna,
des que s'impliquen sempre en la falla, perquè tu no has sigut mai un fallero de 3 dies o de 4 dies, ara. Tu sempre has sigut un fallero d'estar tot l'any al peu de dormir en el casal, d'estar damunt. Jo sé que per la teua afició a escriure, sé que un gran escritor, el llibret segur que has estat damunt, no? Sí, bueno, jo de cuna no. Jo és de veres que me vaig apuntar molt jove a la falla, abans de fer batxillerat inclús, perquè els meus amics se van apuntar a la falla del Prado. Jo tenia amics que sí que eren fallers de tota la vida de la falla i jo m'acostava al món però no era faller. Hi va haver un moment, quan jo tindria 16 o 17 anys, que me vaig apuntar a la falla. Convalida, com a faller de casa. Sí. A partir de 16 anys, convalida. És que en ma casa no n'hi havia tradició fallera. Els meus pares no eren falleros i n'hi havia antecedents falleros. El meu germà havia sigut de la Cor d'Honor, molt xicotet. Ma mare havia sigut també de la Cor d'Honor, però fa molts anys, quan la Cor d'Honor podia tindre membres que no eren fallers, quan les falleres majors tenien un altre mode d'elecció i les falles funcionaven d'una altra forma. Però jo entré, això, abans del batxillerat, abans d'anar a la universitat, i entré perquè els meus amics, jo tenia amics que eren del Prado de tota la vida i decidim apuntar-nos, fent comboi, com crec que se fan les bones coses i les celebracions en aquesta societat. I ahí vam entrar. Jo sempre he estat molt vinculat al tema de llibret, de l'emissió, dels informatius. M'agradava l'explicació de la falla, les escenes de la crítica fallera, que treballàvem el mateix equip que fèiem tot això, ens encarregàvem de els dies de la planta, quan la planta ja estava rematada, entràvem a treballar la crítica, les escenes, els personatges. Clar, ara ho veus des d'un altre costat perquè el que eixes eres tu, però moltes vegades el que he posat als polítics retratats en la falla he sigut jo. I era la part que més m'agradava. És de veres que la falla també té un component de convivència que és imprescindible, no? Els dies de casal, les cavalcades. Jo la part artística la porto un poc més mal perquè no tinc massa manya, soc prou patós, però bueno, si te'n demanen... Però en la pluma sí, ojo, és sí, molt important, és que escriure bé en una falla però és és molt que important. en una falla tens que fer de tot. En una falla tens que saber hasta la cavalcada, encara que siga pegar paperets, en la pistola de silicona, sí, l'època de la goma espuma. Nosaltres vam fer alguna cavalcada de goma espuma. El que passa és que també les preferències te fan desenvolupar unes determinades habilitats o dedicar-te o volcar-te a les coses que preferixes. I jo sempre he estat en aquesta part. I eres dels que pensen que la falla es comença el dia 12, 13, 14, 15. A mi, com a faller de monument, d'anar a el primer viatge de góndola, eixe estiu, no? Ho ha comentat en molta gent, ha entrevistat fa un rato al que pròximament pot ser president de la Federació de Falles, a Juan, no? Anem a també entrevistar a l'altre, a Francisco, no? Inclús a Telmo, en estos especials de falles, però parlàvem en ell, també en Juan, que sé que és molt amic teu, de lo important que són aquests dies previs a les falles, on se van traient els monuments, aquest estiu tan llarg on vas a l'artista faller, allí a lijar, a pintar, a fer feina, que nosaltres hem fet històricament, sobretot per veure que li tres del monument un poquet més a aquest artista. Aquests dies previs t'agraden de les falles? A mi de les festes m'agrada sempre més la vespra, sempre, i crec que de la litúrgia de les celebracions la millor part o la que més assaborixes és la prèvia abans de les festes, de les celebracions. La plantà no és el dia 15, la plantà és el dia 12, comença el primer esmorzar i queden per a traure falla, se convoquen al voltant de la plaça per a començar en els preparatius de transformar la plaça, perquè això també ho fem molt bé els valencians, transformem la vida de les ciutats, transformem la rutina, inclús el propi paisatge de costums del que sols veure en una ciutat, i això canvia d'un dia per a un altre i a més som capaços de cremar i al dia següent a les 6 del matí tots els dispositius preparats per a que la ciutat estiguera com si no haguera passat res, en aquest silenci que tenen els 20 de març. A mi del que més disfrute, i encara continuo disfrutant d'això, és estos dies que vas per la ciutat, comences a veure els primers cadafals encara protegits per plàstics, els monuments que ja comencen a eixir al carrer, això és la part que més m'agrada. Jo no crec que les falles siguin soles 4 dies, jo penso que les falles, per a disfrutar-les de veritat, per a viure-les de veritat, s'han de gaudir pràcticament tot l'any. El 20 de març comença ja l'exercici nou. I ara la nostra festa per excel·lència, les Falles en Gandia, una ciutat turística, que siga festa d'interès turístic nacional, per lo que conlleva a la gent que puga vindre a la nostra ciutat i una ciutat turística que viu molt de l'hostaleria, del sector servici. Que important és, no? Nosaltres vivim d'agradar perquè tenim un aparador fantàstic, probablement la millor platja d'Espanya, i al voltant d'aquest escaparate, que per a nosaltres és la platja, tots els complements que la ciutat té per a oferir, des del relat del seu valor històric, el molt que hem fet a lo llarg de la història i la petjada que queda d'això en la part patrimonial, en la part ambiental, el relat gastronòmic, inclús de disfrutar l'experiència de la taula, que és també un costum molt valencià, i fer d'això una bona litúrgia, un bon cerimonial. I al voltant d'això, la ciutat de Gandia sempre ha viscut d'atraure i d'agradar. I jo crec que això ho fem com ninguna altra ciutat d'Espanya. N'hi ha una part molt important de component econòmic al voltant de les celebracions, els esdeveniments són
probablement els grans esdeveniments són el nostre millor atractiu i el nostre millor aparador, i està demostrat l'impacte econòmic que tenen. Per això era tan important que en aquest selecte club de les festes d'interès turístic nacional, que n'hi ha molt poquetes en Espanya, estiguera també la catalogació de les falles de Gandia. Per què? Perquè això te dona una etiqueta, un prestigi, una projecció exterior que ja tens perquè ho has treballat molt bé al llarg de molts anys, però que ara ho projectes cap al futur fent molt millor el que ja fas molt bé. Si les falles de Gandia se venen molt bé com a producte turístic, anem a veure com donem aquest vot cap a la internacionalització, com protegim la festa i la preservem cap al futur, perquè això també està en la distinció de patrimoni de la humanitat i després la d'interès turístic nacional. I jo crec que ara ja estem en la primera divisió dels grans esdeveniments de tota Espanya. Quan uno pensa en vindre a València, ja sap que Gandia és una ciutat fallera, ja sap que celebra en una platja envejable al costat de la mar pràcticament la celebració de les falles, i jo crec que això ens dona un camí de recorregut molt interessant. I damunt empalmem en Setmana Santa, que és una altra gran festa, tradició. Treballem estos mesos, des de febrer, març, abril, maig, abans de l'estiu, desestabilitzem la platja de Gandia, la famosa paraula misteriosa, desestabilitzar el turisme. Que important és. De fet, vam estar en Fitur, vam veure tot el que va presentar Gandia, i una de les coses que me va agradar molt de Gandia va ser la inversió que se va fer en esports, en aquest fitxatge que has fet ara en aquesta nova legislatura, que és Naveiro, que jo l'he considerat un excel·lent deportista i una persona que té un criteri tremendo per a aquest tema. El desestabilitzar la platja de Gandia en el tema del turisme esportiu, que bo és, no? El que estem veient ara en estos equipos ciclistes, el que està passant en la pista d'atletisme en Quique Llopis i en Toni Puig, que estan venint equipos d'Europa de l'Est a entrenar. Que important és això, no, José Manuel? Sí, en ciclisme, en atletisme, n'hi ha esports que se treballen molt bé tot l'any, i nosaltres ja, com a rutina de ciutat, tenim algo que, a més, és una inversió econòmica molt important de la ciutat, però que la fem amb molt de gust i que som dels pocs d'Espanya que la fem, que és mantindre l'arena tot l'any, però els serveis d'arena com si estiguérem en plena temporada alta pràcticament tot l'any. Des del 15 de març, la setmana que ve, obrirem la platja de Gandia, també amb el servei de salvament i de socorrisme, som de les platges d'Espanya que més temps tenim aquest servei actiu, i el tindrem en vigència fins al mes d'octubre. Fins al final del mes d'octubre tindrem servei de salvament i socorrisme, serveis de platja. Jo crec que la idea i la intenció que tenim com a Ajuntament és allargar-ho el més possible, perquè, malauradament, el clima és el que és. Això pot ser també un factor de treballar distint les rutines dels visitants. Te visiten en mesos que a priori no eren benèvols per al turisme i on ja estem treballant molt bé. Ja tenim un molt bon mes d'abril, tenim un molt bon mes de maig, en juny estem funcionant com abans se funcionava en juliol i en agost. Fem d'això una oportunitat. I l'esport és el vehicle directe per a tot això, perquè molta gent ja ens tria per a poder vindre a practicar esport, per als condicionants de clima que tenim, l'orografia, la ubicació, la temperatura. És especialment idoni per al ciclisme o per a l'atletisme que tu comentaves, però hi ha un camp de recorregut infinit on jo crec que el regidor d'Esports, que a més és un molt bon coneixedor de l'esport en la ciutat, podrà treballar molt bé aquesta legislatura. Efectivament. I parlant un poc sobre el projecte de ciutat, ha vist que esteu fent coses que va abarcar molt el futur immediat de la ciutat, com és el tema de l'habitatge, aquest projecte que presenteu avui sobre l'habitatge. Vull que me contes un poquet com esteu desenvolupant aquest projecte en l'habitatge. No ens escapem de la tendència nacional. Falten vivendes, tenim un problema d'accés al lloguer per a aquelles persones que volen llogar un pis, que volen llogar una vivenda, que vol dir començar un projecte de vida, perquè sense vivenda no tens projecte de vida o projecte familiar de futur o de present, i també en el cas de la compra hi ha un problema d'accés a l'habitatge perquè molts dels nostres joves especialment no tenen els ingressos que se necessiten d'entrada per a poder fer front a les despeses d'una hipoteca o de la compra d'un pis. I ahir nosaltres hem donat un pas endavant. Anem a presentar tota una estratègia que té com a objectiu prioritari que la ciutat continuï avançant. Passe el que passe, que Gandia continuï avançant. Jo crec que tenim bons mimbres, els datos de paro ens van bé, tenim un 10% menys de paro que l'any passat, els datos de població també van bé, ve més gent cada vegada a viure a la nostra ciutat, i això és perquè Gandia és una ciutat on se pot prosperar, on se pot tindre un projecte i generar oportunitats, i nosaltres el que hem de fer és acompanyar tot això. No podem tindre tantes poques vivendes per al lloguer o que siguin tan cares. I ahir hem plantejat 3 línies d'acció. La primera, sense dubte, ajudar a que via patrimonial algunes parcel·les de l'Ajuntament puguen eixir a concessió de promotors i de constructors a través d'una licitació que hi hagi parcel·les municipals on els promotors facin vivenda, ells ne venen una part i l'altra se queda com a vivenda pública protegida. Després també proposem bonificacions d'impostos, l'ICIO al 95% per a l'obra nova de vivenda assequible i l'IBI, exempció de l'IBI durant 6 anys. El que construïsca no pagarà l'IBI de l'habitatge després al llarg de 6 anys, i això és important, passem de 3 a 6. I després, en la part patrimonial, també la possibilitat de poder incentivar
des de l'urbanisme algunes mesures que ens ajuden a seguir construint habitatges. Pues el fet de que alguns locals que ja no tenen ús passen a ser de locals comercials que no s'utilitzen des de fa molts anys a vivendes, no en tots els barris, perquè les vivendes han de ser en llocs on no n'hi ha comerç tradicional de barri de tota la vida, sinó que s'han convertit en uns altres, o han revertit en uns altres usos, i ahí és on hem de centrar els esforços, a que tot vagi a la mobilització de vivendes, perquè hem d'acabar en aquest problema. De fet, clar, som una ciutat en constant evolució, una ciutat que sempre ha crescut, sempre ha anat mirant al mar i sempre ha anat avançant i fent-se gran, no? Tan important que, de fet, en uns dies anem a tindre així a Reis, no? La nostra gran ministra, no? Diana, i bueno, jo crec que és un moment superemocionant. Jo vaig viure el tema de la visita de Reis, treballant en l'Ajuntament d'Oliva, quan va vindre el nostre poeta Brines, no? A donar-li aquest premi, i la veritat és que és un moment emocionant, no? Per a una ciutat, quan reps a la Casa Real, la família real, aquesta il·lusió, no? Què esperes de la família real i d'aquests premis? Això dona orgull de ciutat i necessitem sempre mantindre aquest orgull de ciutat i què millor que la visita de ses majestats els reis. Sempre se diu això d'acontecimientos històrics i ningú no ho és. Este sí que entra en la catalogació d'esdeveniment històric perquè no sé quan tornaran els reis d'Espanya, però sí sé que fa molts anys que no han vingut i van vindre com a prínceps i no com a reis, els pares del rei Felip VI, que va ser Juan Carlos i Sofia. Va ser com la riuada famosa? No va haver una visita? Era una gira que van fer per Espanya per a donar-se a conèixer en el moment en què anaven a passar de prínceps a reis. En algun moment Franco, el dictador, moriria i necessitaven una campanya de fer-se populars, fer-se coneguts, perquè en aquell moment no eren tan coneguts com després va ser el rei Joan Carles al llarg de tot el seu regnat. Aquesta foto del passeig Xermaries, no? Aquella famosa, no? Exactament. Jo recordo perquè era menut, no? Jo vaig estar en tal, no recordo exactament el per què, no sabia si era per la riuada famosa o era per... No. Però bueno, este moment sí que anem a viure-lo i el bo que anem a tindre és que tenim xarxes socials, tenim mòbils, que en aquell entonces no teníem, i anem a tindre aquest record fantàstic de Gandia. O sigui, Gandia està de moda, està en tendència, no? Marca Gandia i orgull de ciutat, en dos vessants. La primera, estar en tots els mitjans nacionals com a marca de ciutat, com a el relat del millor del que som, del que sabem fer, el nostre llegat històric, els nostres valors com a ciutat, i després per la raó per la que venen a donar uns premis nacionals d'investigació. I aquests premis normalment se donen en Madrid, molt poquetes vegades, en Barcelona una vegada, si no recordo malament, en Alacant. Crec que és la tercera vegada que se donen fora de la capital. I se donen així perquè així tenim un bon ecosistema d'empreses, tenim empresaris innovadors, tenim joves amb molt de talent, treballant així o treballant fora, tenim investigadors que són referència i exemple, i això és una manera de posar-los en valor, donar-los a conèixer amb el pretext, amb la bona excusa i amb el bon pretext que crec que és que te visiten els reis d'Espanya. I clar, l'ajuda de la nostra Diana Morant, la nostra ministra per excel·lència d'innovació, i que va estar ahí apoyant a la seva ciutat Gandia. De fet, van presentar fa poc un projecte en el moll d'Esborxa, en on ella està implicant-se en el dia a dia en la ciutat, com a deu ser, no? Sí, això és un projecte personal de Diana com a ministra i és un empeny també que les institucions d'Espanya eixin de la capital. L'Institut d'Estudis Oceanogràfics i l'Institut d'Oceanografia d'Espanya no té per què estar en Madrid. En Madrid no n'hi ha mar. És de veres que la seu central està en Madrid, però faltava la seu en la comunitat i la delegació en la comunitat estarà en Gandia, perquè tenim aquests tinglados del port on ja n'hi ha una unitat mixta de tecnologia entre la universitat i l'IEO, que treballa sobre la investigació en fondos marinos, que a més és referent en Espanya, i això se va complementar en una instal·lació que a més és nova, són 16 milions d'euros d'inversió en la instal·lació i en el que va tindre dins la instal·lació. Van estar 50 investigadors tot l'any treballant, que vindran de tota Espanya, però que treballaran fijos així, a més dels llocs que crearem indirectes de treball gràcies a tindre una seu dins de terrenos del port. Ahí n'hi haurà també una modificació del que és la DEUP del port, per a que en el solar que n'hi ha al costat dels tinglados pugui estar aquest nou edifici. A més, va ser una inversió del CSIC, del Centre d'Investigacions Científiques, molt ràpida, per el que ens ha dit també tant la presidenta del CSIC com la ministra. I això ho hem d'aprofitar, perquè 50 llocs de treball, 16 milions d'euros d'inversió, empreses que van a construir-lo, investigadors que vindran així, jo crec que va tindre el port un revulsiu enorme del que també se va beneficiar tota la ciutat. Bueno, pues José Manuel, yo creo que a bote pronto y para ser la primera entrevista en plan fàcil ens has contat un munt de coses. Jo crec que Gandia és tendència, sempre ho ha sigut, le tenim el carinyo especial. Nosaltres com a bons pitxavits ens agrada la nostra ciutat i tenim que vendre-la. I bueno, i ja per a finalitzar volia fer-te un xicotet detall del part de la casa. Sí. És una cosa que jo sé que probablement en el desempeño que tens en el dia a dia molts dies te costarà dormir. I quan te costarà dormir te passa el que a nosaltres, que ens agrada escriure i ens agrada prendre notes. És una xicoteta... Sí, claro. És un xicotet detall.
que és una llibreta i un boli. No? És una cosa que sempre és útil en una mesita de noche, en una nit llarga d'insomnio, on pugues pensar i on pugues escriure. No saps la quantitat de llibretes que tinc per casa i a més les utilitzo i les omplic totes. Soc molt friqui, si se pot dir així, de la papereria, de les llibretes, dels bolis, de les estilogràfiques, m'agrada col·leccionar-les, o sigui que és un regal que aprecio molt. Sí, gaste estos bolígrafs. Soc un loco d'anar col·leccionant també distints tipus de bolis, sempre de gel. Bueno, soc molt particular per a aquestes coses, cada un col·lecciona alguna cosa. Ja està bé la mesita de noche per a anotar? Jo tinc la tauleta de nit plena de llibres, sí, perquè efectivament dorm molt mal, he dormit molt mal tota la vida, no és perquè el càrrec me lleve la son, no, he dormit mal sempre, ara dorm pitjor, t'he de dir també que ara dorm molt pitjor del que dormia, però bueno, aprofite la nit també per a llegir-se. Pues moltes gràcies, senyor alcalde, és un plaer i estarem en contacte per a fer més entrevistes tant a títol polític com a personal en José Manuel com en l'alcalde Prieto, i ha sigut un plaer estar amb vostè avui. Gràcies a vosaltres i ens tornarem a veure. Gràcies.